Moltes gràcies, Jordi de Arriba, director del diari digital i Sabadell. Com ja apuntava el Jordi, fer actes d'aquest tipus requereixen molts suports, cadascú en la seva mesura, cadascú de la seva manera, i aquest acte econòmicament no hauria estat possible sense el patrocinador, que és FIAC Idiomes, i per això demanem que pugi a l'escenari el seu responsable, Josep Fort. Bona tarda. Moltes gràcies, senyor director de Sabadell, senyora alcaldessa, representants municipals, representants de diverses entitats, finalistes, amigues i amics, bona tarda altra vegada. Des de FIAC Escola d'Idiomes estem molt contents que se'ns hagi demanat participar en aquest acte i haver-ho pogut fer. Permeteu-me que us digui que jo ja sé qui és el guanyador d'avui i que m'atreveixo a avançar-ho. El primer guanyador d'aquesta tarda és Sabadell. És molt positiu per a la nostra ciutat que un mitjà de comunicació com Sabadell, que porta 10 anys treballant, posi avui en valor la feina ben feta, la creativitat, l'esforç, el talent, l'excel·lència, el servei als altres. Això és molt important perquè ens fa millor a tots com a persones, ens fa millor a tots com a ciutadans i fa millor també la ciutat de Sabadell. I fer-ho en tots aquests àmbits tan diferents també dona aquest nexe d'aquest denominador comú que tenen tots aquests finalistes, tant si és des de la literatura com des de la música, com des de l'esport, com des de la salut i el servei als altres. Tenir aquesta excel·lència, tenir aquest valor, avui és molt important. Des de FIAC l'any que ve farà 60 anys que fa classes d'idiomes. Des de FIAC aquests valors també els hem volgut compartir. Per nosaltres ensenyar una llengua no és un tema purament acadèmic, va més enllà. Aprendre un altre idioma, una altra llengua, és obrir una finestra a un altre món, a aprendre a veure la realitat d'una altra manera, a entendre-la d'una altra manera, a expressar-la d'una altra manera. I això ens enriqueix a tots com a persones, no només acadèmicament, i també enriqueix a la ciutat que això ho sustenta. Hi ha una frase que m'agrada dir, i perquè me la crec, que és que saber idiomes, parlar altres llengües, eixampla la vida. I jo crec que les persones que saben més idiomes, que saben més llengües, són més tolerants, més flexibles, més comprensius, i això els fa millors com ciutadans i també fa que la ciutat en general millori. Enhorabona per aquesta iniciativa, felicitats als finalistes perquè amb aquest testimoni de bona feina i excel·lència hi han guanyat tots i totes. I gràcies a ells i a conciutadans com ells que fan que Sabadell no guanyi només avui, sinó que guanyi també cada dia. Molt bé, moltes gràcies.